Esports Ramells. Sí, sí. És una botiga que jo recordo de gairebé tota la vida, perquè va ser fundada l'any 1971. Clar, jo sóc del 65 i jo tenia 6 anys, saps? Des de que... I sempre passaven per aquí i no he entrat, un dia d'aquests entraré, però la recordo perfectament com és. Venien sobretot roba esportiva, saps? I encara deuen vendre roba esportiva i crec que encara tenen estoc de roba molt, molt vella, com l'anomenen? L'anomenen dead stock, saps? Un estoc mort, saps? Dels anys 70, 80 i 90. Que clar, això els col·leccionistes, xalareu molt amb aquesta botiga. Però ja veus que jo ja tinc la feina feta, saps? Per què? Perquè jo m'he aixecat, bueno, és igual, total, que a les 9 i 4 minuts agafava la bici cap a Glòries. He agafat a Glòries 4 peces, 4 figurites que després, no tinguem pressa, te les ensenyaré. I després, com que tenia ganes d'anar amb bici, tinc el matí lliure, doncs m'he enfilat cap a... Per on he vingut aquí? He vingut, he fet Meridiana fins a després pujades, Arc de Triomf, però he entrat per Arc de Triomf, he entrat a la Ciutadella, una volteta per la Ciutadella, i és que estic buscant calçats castells aquí. Ara t'ho explicaré. I total, que he agafat Estació de França i he pujat tota la Rambla, saps? Tota la Rambla, que ha estat tot en obres. Vinga, jo, cap amunt. He agafat Ronda i ja cap aquí, plaça Universitat i cap aquí, saps? Ara acabo d'aparcar la bici i estic fent una volteta per les botiguetes aquestes que són tancades els diumenges, saps? Aquestes botigues que són tancades en diumenge, jo et faig un repàs pels ròtols, saps? Aquí et faig un repassito pels ròtols. Així tu ja saps quines botiguetes tenim aquí, als Encants. És que estic buscant el calçats Castells, perquè el Miquel Castells jo ja t'ho he dit algun cop, company de mon germà del col·le, i ell ha fet la vida aquí amb aquesta botiga de calçats, i ara tinc intenció de passar a saludar-lo, saps? Si hi és i si és obert. I veus? Mira. Veus quantes... Això em recorda aquestes botigues del carrer Trafalgar, dels anys també 70, saps? Que ja ma mare se dedicava a la roba abans doncs això, nosaltres, mira, veus, aquí està, on està? Bueno, crec que ho mirarem. Crec que és la 46. Jo t'explico moltes coses i totes que tenen a veure amb mi, saps? Dius, és que això no té importància. No té importància. Fixa't que es configura una vida així, anant de coses sense importància a d'altres coses sense importància, i tu configures una vida, és que a casa la tieta Mariona treballava, veus, aquí vaig, a la 46 aquesta, veus? No, jo sé, a la 46, correcte, aquí. Ara ja quasi estic, aviam, Doncs la tieta Mariona tota la vida va treballar a una fruiteria del mercat de la Guineueta. Què et sembla? Doncs mira, va morir gran fa relativament poc. Mira, veus aquí. Calla. És que no fos aquest senyor, el Castells. No és aquest senyor. I no hi és aquí, el noi. Bueno, el noi. No hi és, tu. Bueno, un altre dia vinc i el saludo, tu. Ja veus. Et dones compte quantes vides que tenim?
Això a mi m'emociona, veus? Ara jo ja m'emociona fàcilment. Tu t'imagines de tota la vida aquí, i haver viscut les reformes del mercat. Bueno, total, que sí, i ara saps què faré? Ara després, abans d'ensenyar-te les figures, és que em recorda, ara permeten enfocar-te peixos, saps? Perquè és que a mi m'agradava molt a passar per... És igual, jo passava per aquí molt sovint, abans de les reformes. Era un espectacle, això, i continua sent-ho, d'alguna manera ho continua. Mira, les parades de peix estan abarrotades, tu. És que és bé de gust menjar peix. No et passa, ara me menjaria al forn, saps? Jo la faig no t'he dit el peix, és igual, amb llimona, o tomàquets, molta ceba també, i clar, vinga, el xup-xup, els talls de llimona, molta llimona, saps? Que a mi m'agrada, el peix amb llimona m'agrada molt, ho deixes a foc no gaire fort, passen i 4 patates, saps? 4 patatones que es vagin fent el xup-xup, allò que va fent, una mica de sal, una mica d'oli i tot, i va fent el fornet. Mira quin cap, tu. Un cap de rap, no? I després, doncs ja està. Mira, i les botiguetes aquestes de llegums, Ostres, noi, és que tot és un viatge. El Return of the Future, doncs aquí van rodar la pel·lícula, aquesta es va rodar aquí. Veus? Deixa't de no sé on es va rodar, però aquí, jo crec que aquí, veus, allò ja és una modernitat, el plat precuinat, veus? Això sí, veus? Mira, els navius, què et sembla? I els carmels, que te'n recordes dels carmels aquests de... Doncs sí. Bueno, total, què és el que he agafat? Bueno, ara et dic el que... Bueno, és igual, ja t'ho aniré explicant. Jo ja... mira, veus, aquestes són les ruïnes de que quan van fer la reforma es van trobar aquí, jo què sé, el passat, saps? I vinga, i aquí t'ho ensenyen. Tu baixes aquí, les escales aquestes, si estàs cansat, baixes per les escales mecàniques, 11:36, veus? Des de les 9, 10, 11:36, 2 hores i mitja porto, veus? Però jo ja et dic que he comprat les 4 figuretes i he comprat, la primera que he comprat és, no te l'ensenyaré ara, hauràs d'esperar, deixa'm fer memòria, home, de les peces que he comprat, veus? Ara jo agafaré la bici i continuaré fent aquesta és la meva, ja la coneixes, no? La del timbre Carbassa, això és Poble Sec, Calla que encararé al plaça de les Naves, això és plaça de les Naves, carrer Elcano, jo sóc d'aquest carrer, veus? Jo sóc d'aquest carrer, ja està. Aquí hi havia una draperia aquí al costat, Aquí, on està el barito aquest, no res de bar. Hi havia el drapaire, que portàvem les ampolles de cava i els periòdics, saps? La premsa. Doncs això és carrer Elcano. Ara saps què faré? Encara no t'he ensenyat les figures. Quina paciència em tens, és tremend. Ets tremebunda, Perquè, clar, tu, una persona normal, de condicions normals, que estigués mig bé, ja hauria marxat d'aquesta narració, perquè és molt llarga, no ho veus? Però tu tens la voluntat d'aguantar, ves? Això sí que t'hem de donar la medalla a l'aguante, saps? Et quedes aquí. Veus el Condis? Això ja és una modernitat. Aquí al Frankfurt, aquí hi havia un Frankfurt, deixa't de cafè, que el portava l'Isidre, que era de Lleida també, al poble del costat. Com era el poble aquest? No, Anglesola, no. No ho sé, del Col·letge era. Veus? I jo, anat d'aquí, aquest portal. Veus? Aquí. Aquí m'he passat els primers anys, anys i panys. Aquí hi havia un colmado, aquí la ferreteria, però aquesta ja és més moderneta. En fi, i ara t'ensenyaré el Parramon, que és aquí la campanera, aquesta que fa cantonada. Això és un negoci de tota la vida. Encara viu. Ho veus? Això és el Parramon. Això és el Parramon. I encara xuta, tu.
Ara pujaré per aquí, per Margarit. Mira el canvi, el contrast d'ombres, Margarit és un carrer molt ombrívol, però molt, Sembla que ara noto reflexa l'ombrívol que és la càmera, perquè s'adapta, saps? Obre no sé quin misteri, t'obre l'obturador i deixa entrar més llum de la que realment hi ha. Ara això fa pujada, jo puc parlar tranquil·lament perquè sóc un superdotat. Tu estàs parlant amb un atleta, saps? Estan el Usain Bolt, l'Òscar, que sóc jo, i després un altre, el Lewis, Carl Lewis, o una cosa així. Pues estem els tres, saps? Aquí, mano a mano. Plaça del Sortidor, veus? Aquest és el sortidor, ho veus, la font. Aquesta és la plaça del Sortí. Aquí als 70 hi havia bandes saps? Les bandes, què et sembla? I aquí aquest bar modernista ha tancat, pel que veig, veus? Tot és una transformació, la vida és... Jo ara estic pujant per Montjuïc i aniré al Manac, no al Manac, passaré per davant del Manac, però això són els jardinets aquests del davant de la Font del Gat, saps? Jo t'ensenyo, veus, els... Què feu? S'ha de dir bon dia als coloms i les colomes, veus? Aquests japonesos estan fent fotos. Això s'ha de fer. Tu vens a una ciutat i fas fotos. Foto de la font, foto del colom, foto del lletrero. Foto de l'arbús, foto de ta tia i foto de Maria. I després tu ja pots anar al Manac a veure pues, el Cristo de Lepanto, a la pintura d'un santo i més coses que no t'he de dir perquè has de treure l'entrada, pagar-la amb els teus diners, que ben te'ls has guanyat, i ja està. Veus, ara, jo abans del Manac faig una panoràmica aquí, una mica de Barcelona, veus? Aquí, patapam. De figuretes no hi ha res de res, encara, vale. No desesperis. Mira el Tibidabo, allà al fons ho veus? El Tibidabo. Aquelles figures del Tibi i el Dabo. Això és molt recurrent, és un acudit recurrent, home. I la meva bici, que ara has fet un aplaudiment a la meva bici? Fes un aplaudiment, sisplau. Hombre, és que aquesta mira, veus? Mira, la Miró. Veus que en enclave està la Fundació Miró? Què et sembla? Aquí m'agrada molt. Mira l'helicòpter. Ja m'ho he coordinat perquè ara que passi, faré passar un helicòpter aquí amb una toma cinematogràfica tremenda. Després faré la cúpula del Manac, que és això que veus. I jo m'ho faig vindre bé, saps? Això m'ha costat una trucada. Ficar l'helicòpter aquest de Trezzo, saps? Amb una trucadeta m'ho han fet. Diu, sí, a quina hora seràs? Dic, ara, passa'm ara. I ja ha passat perfecte. Ha quedat dintre del pla i ni pio de les figuretes. Et dones, veus que veig amb màniga curta ja, perquè fa aquell punt de fresca, encara és igual, jo vaig suat. Veus la porta principal del Manac. Ara, el que passa que hi ha molt... Ara, això, veus, podria ser Disneyland, París, perquè aquí hi ha, veus, aquí estan les fonts, allà baix. Són a l'aigua, Veus aquestes papereres, perquè tu tiris els xiclets, els caramels, els papers. I aquí hauré de fer els guiris aquests que han de tornar sants i estalvis a casa. Vinga, veus? Jo he passat el tràngol aquest del Guirilàndia. Això és la plazoleta Sant Jordi, que li dèiem. Aquí hem vingut a jugar molt amb mon pare. Ens pujava després de fer de barber, que ell feia de barber, venia a casa i vinga, va, que pugem a Montjuïc. I dia sí, dia també, veníem aquí a Montjuïc amb el veí, amb el Xavi, saps? I ni resta de les figuretes, 4 figuretes he comprat. La primera figura és una ossa bruna, saps? Que jo, mira, aquí sembla una figura també d'acció, La primera figura és aquesta ossa bruna, saps? Que la que més m'agrada a mi que tinc jo de PVC, que és, deixa'm que t'ho digui, sí, home, sí, doncs la fa el fabricant, és una editorial francesa, la Bayard Press, que té els drets del personatge, que és el Petit Ours Brun, l'osset bru, que era el protagonista d'una sèrie d'il·lustracions i llibres infantils francesos molt famosos, saps?
que es va crear originalment per a la revista Pom d'Api. Què et sembla? Pom d'Api. Jo ara estic baixant per aquest carrer, ara baixaré per aquest carrer i no ens matarem de miracle. Tu agafa't bé, que no ens matarem de miracle. Ja t'ho dic que va pronunciat això. T'aniré a poc perquè si no te m'espantaràs. I com que estic gravant amb una... Clar, amb la mà dreta jo sostinc el... No, amb la dreta o amb... Sí, jo sostinc el mòbil amb la dreta. Aleshores freno amb l'esquerra, que ja és el de davant, i ens matarem, saps? Per això he d'anar molt a poc. Tu no tinguis por, que si caiem, jo fico el cos. Tu únicament l'esglai. No et faràs res, no et ficaré ni més cromina. No sé si caurem o no. Això és una aventura, també. Passarà alguna cosa si caiem? No, no ha de passar res. Tu tranquil·la, que ho controlo tot. Veus? Veus que a poc, patapam, patapom. Vinga, ja ho hem passat, això. Veus? Perdo una mica la mà. Aquí pica... No ho veus, tu? La sensació no la tens, no? Això pica molt. Jo vaig a fre a fondo. A fondo i se'n va la bici. És igual. Ja pararem amb un mur. Tampoc no és molt... No és... És irrellevant això de caure, està sobrevalorat, l'esglai i tot això. És igual, si caus has caigut. Ja ho saps, Jo ja t'he caigut un cop aquí, no? Vale. I fa pocs anys també vaig fotre una patacada tremenda, que encara tinc la ferida. Veus? Ara ja jo tiraré cap a... I aquesta és, la veus? Jo ja soc a casa, m'he dutxat, m'acabo de dutxar, ara he de rentar les peces. Aquesta és la il·lustradora és la Daniel Burr, d'aquesta, saps? El personatge és del 1975. Ara, aquesta peça és del 2000-2005, una cosa així, saps? I, home, el preu és de 4 a 7 euros, saps? Més o menys. És una figureta molt tendra, saps? Això sí. Ara que t'ensenyaré, va, després de la useta, veus, Daniel Burr. Il·lustració original, veus? Ara el lleó. Veus la cua del lleó? És un lleó, ai, aquest lleó. Li pitges a la melena, aquest lleó, que t'ensenyaré, i mou les mans com atacant, les potes del davant, les mou i obre i tanca la boca. Dona una por tremenda, Mira-la. Aquí la tenim. Intentaré fer-te-la anar, veus que dona entre por i gràcia, veus? Està esgarriat aquest pobre lleó, però em fa molta gràcia. Mira, es tracta de la versió Fighting Action, as de la Mattel, sota llicència Disney. Data 1994, coincidint amb l'estrena de la pel·lícula. La del Rei Lleó, la de Scar. La característica és aquesta, la que pitja del botonet, saps? I fa... Això, el Chiquito de la Calzada ho va copiar d'aquí. Ell tenia aquest nino a casa, es veu, saps? Que ho faig bé? Doncs mira, el preu que té, 15 a 30 euros. Jo he pagat, quan he pagat? 2 o 3? Ara no me'n recordo. Jo, la memòria, ja he de veure memorint. He de prendre memorint. I això, veus? Que la boqueta... Sembla una caricatura en aquesta figureta, veus? No està datada enlloc, però jo ja t'ho he investigat, això, ja t'ho he dit. Veus que ve del 94, 94, 0, 4, 14, 24. Té més de 30 anys, aquesta bestiola. Què et sembla? Bé, no? Tu és tranquil·la, no? No t'atacarà, Estàs amb mi. Veus? Això és bordar. No fan així els lleons. Ja rectifica'm a comentaris. Ara, l'altre, el que faltava, saps? L'abominable hombre de les nieves. Leti. Saps? Diu, aquesta figura pertany a la col·lecció de la pel·lícula de Pixar Monstres S.A. Saps? El fabricant segurament sigui de Hasbro o de Tingway Toys i es va fer molt... O potser és del McDonald's o del Burger King. La data és de 2001-2002, més o menys. I diuen que aquest personatge és el que exiliaven a l'Himalaya i que oferia gelats de llimona. Què et sembla? I es veu que és un d'aquests cons el que té a la mà, però jo no tenia ni idea. Això tot és una investigació que he fet, un desplegament policial i de l'FBI, de tot el que vulguis, per saber aquest senyor què porta a les mans. Doncs mira,
ja ho saps. Preu aproximat 5-10 euros. I l'altra, la que faltava pel duro, El fantasma blau del Casper. Porta un llibre a les mans. Cap a la col·lecció. Diu història. Què et sembla? Què significa que porti un llibre que ha de ser pel mercat espanyol o llatinoamericà o una cosa així, saps? La data, 1995. Ara, què és un peix? Sí, que és un peix, ho tenim clar. Què és un tauró? Jo no sé si és un tauró, un catxalot, un dofí. Jo diria, va, ens quedem que sigui un... que dona com més d'allò. És de plàstic rígid, saps? Hi ha versions d'aquesta no ho sé, però que brillen a la foscor, què et sembla? Doncs aquesta és la història d'avui, del dia d'avui, és aquesta. Jo ja aniré marxant, que ara he de rentar les figuretes, ara et pujaré... Total, que tu el que has de fer és cosa teva, saps? Jo ja he fet la feina. Ara tot el peix està venut, saps? Aquell que hem vist a Sant Antoni, doncs això ja està venut. Ara fico negre, tanco la persiana i ja s'ha fet negre. Au, no facis res i vés a dormir una estona, va. Jo ja et despertaré quan vingui amb un pròxim vídeo. Adeu, adeu-siau, adeu.